El bàsquet femení Viladecans ha ensopegat a casa amb un dels equips més potents que disputen la Copa Catalunya, el Cerdanyola. Les jugadores de Raül Pulido han plantat cara a l'altura i la força de les rivals durant la primera meitat del partit. Però a partir del tercer quart, les visitants han intensificat el ritme fins a tenir un parcial de 9-0 i guanyar 45-56. El Viladecans ha notat l'absència d'una pivot i un aler. Partíem amb un parell de baixes bastant importants i mentre hem aguantat els primers, sobretot els tres quarts, 25-30 primers minuts, hem aconseguit aguantar. Al final les nostres jugadores ja havien d'anar sempre al 100% i arriba un moment que baixes. I amb un equip d'aquesta entitat a la que baixes una mica et passa factura. Hemos aguantado hasta tercer cuarto, ha estado bastante igualado y en el último físicamente bueno, se nota que tienen un gran potencial de pivots y bueno, el físico nos ha podido. Los rebotes en el último cuarto ya nos han cogido demasiados en ataque y tenían segundas oportunidades hasta que la metían. En els dos partits anteriors, el Viladecans va perdre davant l'Olesa B i va guanyar el Terrassa. L'equip confia en la seva millor arma per passar a la següent fase de la classificació. Sobretot la lluita. Som un equip molt lluitador, molt lluitador. Llavors crec que és el que hem d'aprofitar i on hem de fer més esforç per aconseguir. La setmana vinent, el Viladecans visita a domicili el Reus, un altre dels equips difícils de la categoria. 1, 2, 3, Vila!